Hola, és dilluns i comencem nova setmana i ho fem esta setmana en l'espai l'entrevista del Grupo Radio Gandia en un convidat que ve per primera volta a esta casa i arriba després de que fa unes setmanes arreplegara el relleu de la Generalitat Valenciana de Rubén Martínez Dalmau i és el senyor Héctor Illueca. Benvingut a esta casa. Doncs moltes gràcies, un plaer estar així amb vosaltres. Vicepresident segon del Consell i conseller de Vivenda i Arquitectura Bioclimàtica. Sí, fa aproximadament mes i mig, una mica més de mes i mig, que vaig assumir aquesta responsabilitat. Ho faig amb honor, amb il·lusió i amb ganes de treballar pel bé comú, que és per al que estan els polítics, en definitiva. Veu vostè a Gandia per primera volta, però sempre que venen personal del seu departament, de la seva conselleria, porten bones notícies per a Gandia. És el cas també d'esta visita. Sí, és veritat que Gandia és un exemple pel que fa a les polítiques públiques d'habitatge, en el sentit de que hem trobat, jo crec que, una aliança molt ferma amb l'Ajuntament de Gandia per a vertebrar aquestes polítiques, per aplicar-les i desplegar-les en el territori. Jo crec que ja l'adhesió de l'Oficina d'Habitatge de Gandia a la xarxa Xaloc va ser un molt bon senyal i avui continuem amb diverses actuacions de regeneració urbana i programes que jo crec que tenen molta importància per a la ciutadania i que sincerament crec que fan de Gandia un exemple del que ha de ser l'aplicació de les polítiques públiques d'habitatge i molt concretament de la vertebració que ha d'haver al nostre territori d'un federalisme, anem a dir-ho així, entre els diferents nivells de l'administració, entre l'Ajuntament, entre la Generalitat i entre el Ministeri, perquè al final les polítiques es despleguen en el territori i beneficien a la ciutadania. Dia que Gandia és un referent en la Comunitat Valenciana en matèria de vivenda, una tasca molt important la que fan els tècnics. També. Sense cap dubte. Al final, els tècnics, els funcionaris, són els que fan possible que les polítiques arriben a la gent. Són com els tentacles de l'administració, que estan a pie d'obra. Jo crec que mai millor dit aquesta expressió. I, bueno, me consta que els d'ací de Gandia són fantàstics. Hi ha un equip molt bo treballant i jo crec que això es nota molt en la profunditat de les polítiques, en la qualitat dels resultats i, en definitiva, en els beneficis que obté la ciutadania. El cas de Gandia en matèria de vivenda i de les polítiques és un cas extrapolable per a que altres localitats prenguin bona nota de tot el que poden fer? Clar, és un exemple, ho he dit al principi. Jo crec que començant per la xarxa Xaloc i acabant pel desplegament dels diferents programes que tenim en marxa, estem parlant d'un model. Al final, les polítiques públiques d'habitatge que s'estan posant en marxa han d'acabar sent, i jo crec que aquest és el compromís històric del govern del Botànic, un pilar de l'estat del benestar dels valencians. I això vol dir que, en primer lloc, ha d'haver una estructura administrativa que sustenti aquestes polítiques. Ningú no imaginaria les polítiques educatives sense escoles, els barris. Ningú no podria imaginar les polítiques sanitàries sense hospitals, sense centres sanitaris. I crec que no es poden imaginar autèntiques polítiques públiques d'habitatge sense estructures institucionals als nostres municipis que les facin possible. Jo crec que això, començant amb la xarxa Xaloc, i hem anat extrapolant-ho, com vostè deia, a altres municipis de la nostra terra, i avui és una realitat en desenes de localitats. I, en segon lloc, el desplegament de les polítiques públiques a partir d'aquestes estructures administratives. Jo crec que, efectivament, podríem dir que així hem obert camí i aquest camí l'estem recorregant en moltes localitats. Comentava vostè l'oficina Xaloc. Va ser un projecte pioner que va començar en Gandia i és la millor manera de que els veïns tinguin a l'abast tots aquells dubtes i que no tinguin aquesta tramitació que potser en qüestió de tràmits administratius en una conselleria és més difícil i així ho tenen com més a mà. És el que li deia abans. L'eficàcia de les polítiques depèn de que hi hagin estructures administratives que puguen ser identificades per la gent i a les que puguen adreçar-se per a convertir els seus drets, les seves expectatives, en alguna cosa més que paraules. Jo crec que les oficines de la xarxa Xaloc compleixen aquesta missió. La de Gandia, ho he dit al principi, va ser pionera quan l'oficina d'habitatge es va adherir a aquesta xarxa i, efectivament, avui la ciutadania a Gandia té una finestreta única, que és un servei integral d'assessorament, d'informació, que és a la vegada un observatori de l'hàbitat que ens permet
identificar les necessitats d'habitatge que hi ha a les diferents zones de Gandia i sobre aquesta identificació, sobre aquesta diagnosi, poder programar millor les polítiques públiques per arribar allà on són més necessàries. S'ha implantat ja aquesta oficina Xaloc en altres municipis de la Comunitat Valenciana? Sí, està implantada en desenes de municipis, està en tramitació la implantació en desenes de municipis més, i això està cridat a ser, jo crec, un element estructural de l'articulació de les polítiques públiques al País Valencià. Jo crec que és un exemple molt clar d'aquest federalisme arrelat al territori del que li parlava, en el que polítiques públiques tan complexes com són les d'habitatge, on es barregen competències de moltes administracions públiques, només es poden desplegar de forma eficaç mitjançant la col·laboració entre totes elles, i en aquest sentit crec que les oficines Xaloc ho són, un exemple de col·laboració entre l'administració local i la Generalitat Valenciana, i bueno, crec que els resultats estan a la vista, estem satisfets i l'objectiu és que acaben exactament com les escoles, exactament com els centres sanitaris, existint en cada localitat una oficina integral d'assessorament, d'informació, d'observatori de l'hàbitat, que doni satisfacció a aquestes expectatives de la ciutadania. Parlem ara dels arros d'aquestes àrees de regeneració i renovació urbana. Parlem que pareix que estigui ara més de moda, però el primer que va vindre a Gandia, el primer arro que es va implantar, va ser en el 2010 en Simancas. Ara sí que hem tingut en els últims anys un augment de tots aquests arros que es beneficiarà a Gandia. En el 2018 parlem del Raval, en el 2019 Beniopa, i ara en aquest any en el de Corea. És una gran inversió que Gandia quasi ix a un arro per any. Jo crec que és un compromís històric del Consell de la Generalitat i de la conselleria que jo dirigisc amb la ciutadania de Gandia. El primer és destacar la importància de les polítiques públiques d'habitatge a aquesta ciutat. Estem parlant d'una ciutat que compta amb un parc públic de 142 habitatges, als que cal afegir, efectivament, ho esmentava vostè en la pregunta, 104 habitatges que es varen construir amb l'actuació de regeneració urbana del barri Simancas, i efectivament avui hi ha en marxa una altra part que és molt important. Es tracta no només d'ampliar el parc públic d'habitatge, sinó de regenerar els nostres barris, i ahir tenim en marxa tres actuacions que jo crec que van a ser importants, que van a ser profundes. La del barri de Corea és fonamental, jo crec que respon a una reivindicació històrica d'una zona degradada i comportarà la rehabilitació de 251 habitatges, a més de la reurbanització de les àrees afectades, la creació i manteniment d'un equip tècnic i de gestió. Estem parlant d'una inversió de vora 4 milions d'euros, de la qual la Generalitat Valenciana assumirà un 18%, al voltant de 800.000 euros. Per tant, estem parlant de molts diners. A més, també aquestes actuacions de regeneració urbana es desenvolupen en plena coordinació amb l'Ajuntament de Gandia, que és qui gestiona, al final, l'actuació, i crec que són un exemple d'aquesta coordinació i d'aquesta vertebració que és necessària per a poder aplicar i desplegar les polítiques públiques en el territori. Comentava vostè també altres actuacions de regeneració urbana que són igualment importants, la del barri del Raval, que és tota la zona antiga de la ciutat de Gandia, o la de Beniopa. Estem parlant també, en el primer cas, de la rehabilitació de 110 habitatges, en el segon, de la rehabilitació de 189, i d'inversions econòmiques que són molt importants, que van a redundar directament en la garantia del dret a l'habitatge de la ciutadania, i en aquest sentit estem satisfets i esperem que puguem desplegar aquestes polítiques amb la màxima eficàcia i al servei de la ciutadania. Aquesta diversificació d'aquests plans de regeneració urbana en els diferents barris és la millor manera de que no hi hagi distinció entre ciutadans de primera i ciutadans de segona, independentment del barri on siga, perquè Corea potser és una zona més cèntrica, però parlem de que el Raval és la zona més antiga. Clar, és un criteri que és fonamental, que està ja inclòs a la llei de funció social de l'habitatge. Les polítiques públiques en matèria del dret a l'habitatge no només han de tendir a garantir-lo en el sentit de proporcionar un habitatge a les persones que el necessiten o de millorar les condicions dels habitatges,
sinó que han d'evitar també la segregació urbana. I en aquest sentit, jo crec que aquestes actuacions precisament abunden en aquesta matèria i crec que, efectivament, és un objectiu necessari en qualsevol política d'habitatge, evitar que es produïsquen aquestes diferències, i en aquesta línia s'està treballant. Recordo una frase que deia fa unes setmanes quan es va concedir el ARRU de Corea, l'alcalde José Manuel Prieto, que no només s'actua en la trama urbana, sinó que, en aquest cas, s'actua de portes cap endins de les vivendes. És una bona oportunitat que tenen els ciutadans per a millorar també les seues cases. Efectivament. Aquestes actuacions de regeneració urbana no només comporten un rentat de cara dels habitatges, comporten que les persones, les famílies que es veuen beneficiades van a poder gaudir d'habitatges en millors condicions, i crec que això pues, va en la línia d'una cosa que per a mi és fonamental i que va ser, vull ser molt clar, el leitmotiv meu mentre estiga a la conselleria, i és que el dret a l'habitatge no poden ser només paraules, sinó que ha de ser una obligació dels poders públics que doni satisfacció a aquesta expectativa dels ciutadans. Estic completament d'acord amb l'alcalde en això. Deixem de banda els ARRUs i centrem un poc en les necessitats d'habitatge de les persones més vulnerables. La pandèmia ha fet visibilitzar més aquestes necessitats? Sí, jo crec que efectivament la pandèmia ens ha fet replantejar moltes coses sobre l'ús dels espais, tant privats com comuns, i ha posat de manifest necessitats que segurament ja existien però que la pandèmia ha fet més visibles. Jo estic d'acord i crec que el més important és aprendre d'aquesta experiència. Jo, si alguna cosa ha quedat clara, ha sigut la importància d'allò públic, la importància dels serveis públics, dels serveis sanitaris, dels serveis educatius i també de les institucions que fan possible el dret a l'habitatge. Crec que és una bona raó per a continuar aprofundint i desenvolupant aquestes polítiques, perquè al final, quan arriben les catàstrofes, quan arriben els moments difícils que hem viscut, l'única cosa que té la ciutadania és la comunitat. Davant d'aquesta situació també, fa uns dies vostè anunciava en les Corts de cara als pressupostos de l'any que ve, qualificava d'un gran impuls per a la vivenda, aquests pressupostos, que seran una partida de 357 milions d'euros, un augment d'un 71% respecte a l'actual exercici. És ahí on es mostra també aquesta necessitat. Sí, efectivament, estem parlant d'un increment històric en el pressupost que es destina a habitatge per part del Consell de la Generalitat Valenciana. Jo crec que aquests pressupostos són els primers, segurament, en la història del govern del Botànic en el que ha hagut una discussió política a fons de les prioritats estratègiques, dels objectius. Nosaltres hem insistit molt en que aquests havien de ser els pressupostos d'una recuperació inclusiva. Estem satisfets, han blindat els serveis públics en matèria de polítiques inclusives, en matèria d'educació, en matèria de sanitat, però també hem insistit, i crec que ho hem aconseguit, que l'habitatge figurara com el quart pilar de l'estat del benestar dels valencians. Crec que això ara és una realitat, ja no és una afirmació, ja no són només paraules, i la veritat és que sent una gran responsabilitat perquè s'ha ficat en les nostres mans una eina que crec que és molt poderosa, que té dotació pressupostària, i jo vaig a deixar-me la pell perquè això es traduïsca en benestar per a la gent més vulnerable. En això també entra el parc públic de vivendes, aquesta ampliació que diem. Gandia, fa uns dies la Junta de Govern aprovava adherir-se al Pla d'Adquisició d'Habitatge, l'ADA, per a una compra de 14 vivendes en el Grau de Gandia, una inversió de 900.000 euros que financiaria, si el Consell dona el vistiplau, l'ens autonòmic. Uh-huh. Ahir Gandia tampoc perd el tren. En absolut. De fet, no només no perd el tren, sinó que se puja a un tren que està en marxa i que anem a tractar de potenciar l'any vinent i en els anys successius. Efectivament, jo crec que la prioritat de qualsevol govern que vulgui fer de les polítiques públiques d'habitatge un element estructural de l'estat del benestar és l'adquisició d'habitatge públic. Nosaltres ho anem a fer. Hi ha una dotació pressupostària de 30 milions d'euros només per l'adquisició de parc públic d'habitatge en el que fa el pressupost de l'any 2022, a banda del Planada, i anem a treballar en aquest sentit. Pense vostè que partim d'una base
que ha costat molt superar, no? Polítiques de privatització del parc públic d'habitatge, de venda dels nostres actius i, en definitiva, de despossessió de la ciutadania, d'expoli de drets socials, entre altres, del dret a l'habitatge. I en aquest sentit estem treballant per a ampliar el parc públic d'habitatge. Tenim dotació pressupostària i una cosa molt important. Tenim també, ara ja, eines normatives i administratives que van a fer possible multiplicar l'adquisició d'habitatge públic, com ara, per exemple, el tanteig i el retracte. De manera que crec que estem en bones condicions per treballar i acabar convertint, com li dia, jo crec que aquest podria ser un bon epitafi, l'endemà del govern del Botànic, convertir el dret a l'habitatge en un pilar de l'estat del benestar dels valencians. Ese dret d'habitatge també que lluitarà perquè no n'hi hagi vivendes buides. Efectivament, una de les primeres coses que vaig fer quan vaig entrar com a vicepresident segon del Consell va ser aprovar el decret d'habitatges buit. Apenes portava 15 dies i creiem que va ser una eina molt important per a intervindre sobre les tendències més negatives del mercat immobiliari. Mire, la Constitució reconeix el dret a la propietat, però ens diu que està sotmès a una funció social. I reconeix també el dret a l'habitatge, en l'article 47. Quan grans tenidors, quan grans propietaris retenen, sense treure'ls al mercat de lloguer, desenes i desenes, de vegades centenars d'habitatges amb una finalitat purament especulativa, el dret a l'habitatge, el dret a la propietat no està complint la seva funció social i està entrant en col·lisió amb el dret a l'habitatge. I ahí els poders públics tenen que intervindre. Nosaltres ara tenim una eina molt poderosa, que és el decret d'habitatges buits, que ens va permetre mobilitzar aquests habitatges en mans dels grans tenidors mitjançant mesures de foment, i mitjançant, vull dir-ho molt clar, si és necessari procediments sancionadors per a que aquests habitatges isquen al mercat a un preu de lloguer que siga assequible per a les famílies i puguem arribar a un equilibri que és el que demanda la nostra Constitució, un equilibri entre el dret a la propietat, sí, però sotmès a una funció social i respectant sempre el dret a l'habitatge de la ciutadania. Torne al cas dels arros. Els pobles xicotets tenen menys capacitat per a afavorir-se d'aixòs plans? Efectivament, sempre hi ha un problema de recursos i per això és tan important aquesta idea de federalisme territorial també a casa nostra, no només a nivell de l'Estat. Una de les aspiracions fonamentals dels nous pressupostos i de l'aplicació de les polítiques públiques i molt particularment de l'aplicació dels fons europeus, que va ser molt important, és precisament una distribució territorial que siga equilibrada. Nosaltres anem a treballar en aquesta línia, ho anem a fer en coordinació plena amb els ajuntaments, perquè és fonamental entendre que el nostre territori s'ha de vertebrar i que tenim que superar aquesta polarització que s'està produint entre els grans nuclis urbans, que són els que concentren l'ocupació i la riquesa, i les perifèries de xicotetes i mitjanes ciutats, de zones rurals, de zones desindustrialitzades, i això només ho podem fer en la intervenció dels poders públics, en la inversió de diners públics, i anem a treballar en aquesta línia, efectivament, en plena coordinació amb els nostres ajuntaments. En parlava vostè dels fons europeus. Els Next Generation van a ser un impuls també en matèria de vivienda. Sí, sense cap dubte ho van a ser. Estem parlant d'una aportació pressupostària de 179 milions d'euros. Crec que la xifra és prou eloqüent de que és una aportació històrica que va servir per garantir millor el dret a l'habitatge i també per una altra cosa molt important, per fer de la rehabilitació, estàvem parlant dels arros, de la rehabilitació un element, un vector clau per a la canalització dels fons europeus i a més per a la pròpia transició energètica, ara que es parla tant de transició energètica, la rehabilitació i la millora de l'eficiència energètica dels nostres edificis va ser un tema protagònic en l'aplicació dels fons europeus i crec que en aquest sentit ens va ajudar també no només a garantir el dret a l'habitatge, sinó a modernitzar les nostres estructures productives i a millorar la nostra eficiència energètica. En aquesta regeneració d'habitatges de la que parlàvem, convença als pobles de la Safor, no a Gandia, que ja en té molts, de que deuen d'apostar per els arros. Jo faria una crida a que sellérem
a una taula i parlarem a fons precisament d'això, perquè nosaltres estem disposats a estudiar totes les propostes. Crec que tenim una oportunitat històrica de fer una cosa que segurament altres vegades no s'ha fet quan han entrat fons europeus, quan han arribat diners a Espanya, que és canalitzar-los de forma eficaç, canalitzar-los de forma que revertisquen directament en el benestar de la ciutadania. Jo crec que ara no es tracta de fer voreres, com hem fet altres vegades, no es tracta de fer carreteres o grans obres faraòniques. Jo crec que ara podem canalitzar aquests diners d'una forma eficaç i que veritablement es traduïsca en una millora de les condicions de vida de la ciutadania i, sobretot, en fer algunes coses irreversibles. Fer del dret a l'habitatge un pilar troncal del nostre estat del benestar i convertir-lo, al final, en un motiu d'orgull dels valencians i de les valencianes. Es materialitza, s'entra en Gandia Trolta, es materialitza estos dies a la Rue de Corea, és en el 2021. Espera que en el 2022 Gandia presenti un altre projecte de regeneració del barri. Si el presenta, estarem encantats d'estudiar-lo, sense cap dubte. Crec que així ho hem fet en el passat i, per la nostra banda, no quedarà. Un nou impuls ja seria situar-se Gandia a la bandera d'aixòs arros, perquè no hi ha ningú que potser en tinga més. És el moment. És el moment. Crec que tenim dotació pressupostària. Hem aconseguit, jo crec, una molt bona negociació dels pressupostos amb un resultat del que jo personalment em sento orgullós. I crec que l'important és que ens fiquem ara totes les administracions a treballar per traduir això en un desplegament eficaç de les polítiques públiques. Pues, senyor Iñueca, moltes gràcies per la visita. Esperem que torne pronte, perquè sempre que venen des de la Conselleria de Vivenda ja ho diem, porten bones notícies en matèria d'inversió. Moltes gràcies i estarem pendents d'aixòs arros, a veure si Gandia torna a presentar un projecte. Pues moltes gràcies a vostès, ha estat un plaer. Moltes gràcies. Pues a vostès els espero el pròxim dilluns en una nova cita i en un nou protagonista en l'espai de l'entrevista.